sovint en aquesta tasca que m'han confiat, que m'ha confiat el meu bisbe, de delegada de nova evangelització, doncs em trobo amb gent allunyada en els cursos que fem, i aquesta gent em diuen, sobretot, el primer que surt d'ells és el sentit crític contra l'Església. Jo sempre els dic a aquestes persones, és veritat, l'Església és pecadora, perquè està formada per homes i per dones, però l'Església és santa, i jo en l'Església he trobat a Déu. I l'Església per a mi és una família, on puc trobar-me amb els meus germans, on puc trobar-me amb el meu pastor, amb el meu pare. I l'Església cada dia, sobretot, m'acosta als sacraments. Jo, gràcies a l'Església, cada dia puc tindre l'Eucaristia, cada dia puc tindre aquesta trobada íntima amb aquest Déu que es fa present i que s'abaixa cap a nosaltres. A través de l'Església, jo quan caic puc tornar-me a recuperar a través del sagrament de la reconciliació. Per a mi, tot això és l'Església.